La nostra principal prioritat com a Ajuntament, crec que no, aquí no diferirem gaire de les prioritats del país, és la lluita contra el fracàs escolar, l'abandonament d'estudis i la millora dels resultats educatius a la nostra ciutat. Per fer-ho, hem d'enfortir programes que poden ajudar a millorar l'èxit i ser pioners, com ho hem estat en altres ocasions, en impulsar programes com el programa Èxit, que s'ha fet i es va desenvolupar, va començar a desenvolupar a Ciutat Vella, que s'ha anat desenvolupant en altres districtes i que hem d'enfortir d'una manera molt més important. Creiem que la clau d'atacar el fracàs escolar i l'abandonament dels estudis és l'orientació. I per tant hem de posar recursos a millorar l'orientació, els processos d'orientació dins els centres i ajudar a que les famílies, els docents i els alumnes puguin estar millor orientats. Hem d'enfortir els programes que van dirigits a ajudar la gent que perd el tren. Els PQPIs són una eina. Poden haver-hi d'altres, són una eina, però ens les hem de creure. I per tant hem d'impulsar-les, hem de reforçar-les i l'Ajuntament estarà al costat de la Generalitat per aquest tema. Barcelona té molta sort. Jo crec que Barcelona té molta sort de tenir com a candidat a l'alcaldia a Xavier Trias. Que Xavier Trias vulgui ser alcalde de Barcelona és una gran sort per Barcelona. Perquè els que el coneixem sabem que es presenta per servir. Ell, allò que en diuen el poder, ja l'ha vist, el de dalt de tot, presidència Palau. El que és l'administració d'un gran pressupost ja l'ha viscut, a Sanitat. Ell es presenta per servir, perquè ha tingut una actitud de servei públic que li ha marcat la carrera, li ha marcat la seva vida, perquè qui opta per l'educació opta per la medicina i si a sobre opta per la pediatria dintre medicina, queda clar que té una actitud de servei envers el que més ho necessita, el que és un projecte, aquell que ha de garantir el futur. Sí, la nostra aposta per la nostra ciutat, la ciutat de Barcelona, és una aposta molt clara envers l'excel·lència. No? I nosaltres no farem una ciutat de primera, una ciutat excel·lent, si no tenim nosaltres un ensenyament de nivell. Nosaltres, si continuem amb una situació de 30% de fracàs escolar, a la ciutat de Barcelona 35%, doncs escolta'm, això no va lloc. I per tant, un alcalde tingui més competències o menys competències, la seva gran preocupació és la de dir, escolta, nosaltres necessitem un ensenyament de qualitat a tots nivells i jo com a alcalde i l'equip de l'alcalde està al cantó de la Generalitat per fer la transformació que s'hagi de fer en aquesta ciutat perquè les coses vagin bé, tirin endavant i que mai més haguem de dir això.